Una calorosa tarda de passeig per Bossòst. A l'altre costat del riu, la capella de Sant Fabià i Sant Sebastià presenta un estat bastant deplorable. Arribats a l'altre extrem del poble, a peu de la carretera trobem la capella de la Verge de les Neus. Conta la llegenda que en una època passada s'hi declarà una epidèmia de la pesta. Llavors els veïns de Bossòst es reuniren i decidiren crear en un perímetre al voltant del poble tot un recorregut de 7 capelles perquè els sants i les verges els alliberessin de la pesta. Fos pel motiu que fos, el cas és que la pesta no va arribar a Bossòst. 2 quilòmetres més enllà anem a Les. A un carrer estret a l'altre costat del riu trobem l'església amb la plaça de l'església. A Les, el 23 de juny, són les festes patronals del Haro, que es clava aquest tronc ple de teies al mig de la plaça i se li cala foc. I amb això donem per acabat el passeig per Les. I comencem un nou dia amb una nova ruta. Impressionant vista del massís de l'Aneto i la Maladeta. La cresta dels Portillons que baixa de dalt a baix, que separa en 2 massissos, amb les geleres dels dos ben patents. El massís de la Maladeta seria el de la dreta de la cresta dels Portillons i el massís de l'Aneto seria el de l'esquerra. L'Aneto seria el cim que té el cap ennuvolat, que és el cim màxim dels Pirineus, amb 3.404 metres d'alçada. I com a cloenda del vídeo de la Vall d'Aran, veurem un dels llocs més bonics de la vall. Situat a 1.552 metres sobre el nivell del mar, trobem
al South dels Peix. El South dels Peix és el salt d'aigua més espectacular de la Vall d'Aran, format per dues cascades encadenades entre si, una d'uns 15 a 20 metres d'alçada i d'uns 5 metres la següent. A les seves proximitats hi trobem un petit refugi i un llaguet format pel riu Barredós provinent del barranc de Sieso. Per circumstàncies inesperades, aquesta travessa del Pirineu ha hagut de finalitzar a la Vall d'Aran, però ha valgut la pena.